Mireu, colla, ja ha arribat la caixa de l'unboxing d'esta setmana. Quin misteri! Què penseu que pot ser? Pot ser unes peses de gimnàs? Crec que pesaria massa per a tu. Què dius? Si estic superfort. En fi, de seguida eixirem de dubtes. Definitivament, això no són peses. Elemental, però saps què és? Clar, feia molt de temps que no veia una d'estes. I segur que els nostres amics de la colla tampoc. Ay, una cámara de disco. No tengo ni idea. ¿Un disco? Pero que no son de esos redons. ¿De música? Ah, se diu cinta. Pues para clavar a la tele, ahí vais, y ahí es el resumen de la memoria. ¿Algo de la radio, pot ser? Algo que poses ahí y ¿Y música. Pues en el coche y dins de un aparatet que n'hi ha i ja està. Esto, así, en un aparato se entra. Tú abres algo y lo pones. Algo, ¿el qué algo? Este trasto es de mi abuelo. Esto es el botón, pero este es así. Play. El meu germà té una pometa. I el meu germà. Sé música relajante. Sí, pero... Eso parece misa. ¿Qué pasa? Mateo. A veure ja. Ah, este et serveix per canviar de cançó. Dale tu cuerpo y di a Macarena que tu cuerpo será la alegría que saben. A mi no em sona res. Macarena. Jo demanaria un DJ. Ah, una cassette. El casset és un format d'emmagatzematge d'àudio en cinta magnètica, on els majors portaven sobretot música fa ja un muntó d'anys. El nom li ve del francès cassette, que significa caixeta, i es va posar de moda als anys 70, quan els aparells reproductors eren encara grans. De fet, quan els joves de l'època volien escoltar música al carrer, portaven un lloro al muscle. No, lloro és com es deia el radiocasset portàtil, que es duia habitualment al muscle, perquè no cabia a la butxaca. Però el rei dels reproductors va ser el Walkman, de l'anglès walk, caminar, i man, home, que es va inventar als anys 80 per escoltar música mentre caminaves. I a més, tenia l'avantatge que podies escoltar-la sense molestar. El Walkman va ser el precursor dels reproductors actuals. Ara la música gravada són dades i els reproductors són tan xicotets i tenen tanta capacitat que poden guardar les cançons de 1000 cassets sense cinta ni res, a més de vídeos, jocs i les fotos del teu gatet.